Desamor, de Josep Maria Llombart. Com si de cop abolissin el fonoll de l'estiu, la raconada que covegen ones agitadíssimes. Com si de cop prohibissin l'ossa menor, les taronges, el seu cos nu en el capvespre de Sotcenes. Com si sense avisar els coloms morts enllotessin tot el gris de l'alba. Com si les campanes es negassin a repicar. Com si la barca ja no volgués sortir mai més de la nit de la cala. Com si la torre de Pisa s'ensorràs finalment un cap altar de flautes. Com si les llàgrimes ja no poguessin emmalar-te l'esguard. Com si definitivament et morissis en el cap de cantó de la memòria.